Hola a tothom i benvinguts a Can Trona, els qui sou presencialment i els que ens esteu veient en streaming. El començament d'aquest tercer cicle de conferències sobre en Bas, la Vall d'en Bas, el Vescomtat, que van començar l'octubre del 2018, si no vaig errat, que van fer una presentació en el cicle de tot el que era una mica la història del poble, vam parlar de la configuració del poble, del Vescomtat, dels campanars, les campanes, i vam acabar aquell any, que va ser molt especial, a l'església d'en Bas, perquè també coincidia amb el 900 aniversari de la consagració. Totes les xerrades les fèiem a Cantista, al Telecentre, que era un lloc petit, però molt acollidor. El de l'església el vam fer in situ, perquè calia comentar tots els capitells des d'allà mateix, amb el professor que va venir, i com que la resposta va ser bona, ens vam animar des de l'associació de veïns a fer un altre cicle, que el vam dedicar al pas de les guerres per la vall. Vam començar molt bé, vam començar amb els remenses, si no m'equivoco, vam seguir amb la guerra dels segadors, després va venir la successió i la guerra del francès, o sigui, ara fa més o menys un any, no sé si dia per dia coincidim, i allà es va acabar el bròquil. Vam haver de plegar-ho com totes les coses per la maleïda pandèmia. Quan vam tornar a parlar a l'estiu de si repreníem el cicle, això ja vam tenir molt clar que a Cantista no es podria fer, perquè l'espai era massa petit i clar, si venien la mateixa o força gent semblant com havia vingut fins a aquell moment, una 60ena de persones, l'únic espai que podíem fer era aquí a Can Trona. I ja vam decidir traslladar-lo a Can Trona. Quan vam poder reprendre a l'octubre, vam haver de fer-ho virtual. Malauradament no ens vam poder trobar com passa ara i vam acabar el cicle de les guerres amb les carlinades i la guerra civil. Llavors ens vam animar també a continuar i haguéssim volgut començar el mes passat i vam haver diversos entrebancs que no ens ho van permetre, però finalment reprenem aquest tercer cicle que és la Vall Monumental. Aquest tercer cicle també coordinat pel bon amic Miquel Àngel Fumenal, doctor en Història, president del Patronat d'Estudis Històrics d'Olot i Comarca, el PEOC, i que, com sempre, us explicarà en què consistirà el cicle i ell farà la primera xerrada d'avui. Doncs us deixo amb ell, només agrair-vos els que heu vingut i els que des de casa seguiu la vostra presència, virtual o no, i desitjant que us agradi molt. Vinga, fins ara. Molt bé, gràcies Josep Ramon per les paraules. Suposo que està entrant el so correctament? Molt bé. Doncs, com comentava ara mateix el president de l'Associació de Veïns d'en Bas, afrontem postpandèmia i amb totes les restriccions que hi ha hagut aquest tercer minicicle de conferències sobre història, sobre patrimoni de la Vall d'en Bas. Ja que hem fet aquests recorreguts fins ara, el que vam pensar és que, encara que fos en un format una mica més reduït i fins i tot que pogués ser més atractiu també per tots els públics, volíem fer en aquest cicle dedicar-nos a parlar sobretot d'aquesta vall monumental, que l'hem titulada d'aquesta manera perquè també tingués més ganxo, però del que es tractarà és de poder parlar de patrimoni, bàsicament de patrimoni arquitectònic, de patrimoni artístic. Precisament penso que ve força al cas poder fer aquest tipus de xerrades en aquesta ocasió, ja que precisament la Vall d'en Bas ha estat un dels municipis pioners en l'estudi d'un determinat patrimoni, en aquest cas l'immaterial, i vam pensar que seria bo també poder plantejar alguna cosa de patrimoni material, entenent, com deia, aquest patrimoni arquitectònic, aquest patrimoni artístic. Per això hem plantejat el cicle, diguem-ne, només amb 4 conferències, a les quals bàsicament farem tot un repàs, un recorregut a través des de l'època medieval fins a l'època moderna,
a través de tot això que coneixem com el romànic, el gòtic, el renaixement, el barroc, i intentarem també en aquest recorregut tocar tots els aspectes possibles, és a dir, parlar tant de les típiques i clàssiques esglésies romàniques, que això em tocarà de fet avui a mi, com poder parlar dels castells, com poder parlar de les ampliacions de les parròquies, de les obres d'art que s'han dispersat i que provenen de la vall i que es troben en diversos museus i col·leccions, algunes que s'han perdut, i com no també poder parlar de les masies, de les cases pairals, que són sense cap mena de dubte els elements arquitectònics amb el pas del temps, alguns d'ells més espectaculars. Per tot això, després de la xerrada d'avui, hem demanat al doctor Xavier Solà que ens pugui fer una visió, perquè aquestes xerrades seran molt visió panoràmica de moltes coses. En Xavier que ens pogués parlar de l'inici de la formació de la constitució dels pobles, dels nuclis de la vall, els que tots coneixem, el nucli, com es forma el nucli de Sant Esteve, el nucli d'Hostalets, el nucli de Sant Privat, com s'organitzen les places, com s'organitzen els primers carrers d'aquests llocs. Per tant, estem parlant de moments fundacionals no medievals, perquè tot això que parlarà ell succeirà al segle XVI, XVII, sobretot. I per parlar també d'aquest període, però poder abordar què succeeix en les esglésies parroquials d'origen medieval, però que tindran les seves ampliacions, noves fundacions, noves decoracions, retaulística, etc. Hem convidat a la doctora Maria Garganter, de la Universitat Autònoma de Barcelona, que ens parlarà efectivament d'aquest període d'època moderna, del renaixement del barroc, què succeeix en les parròquies, en els masos i cases pairals. I finalment vam demanar al doctor Francesc Miralpeix, de la Universitat de Girona, que ens pogués fer, per cert, que es diu Francesc Miralpeix Vilamala, i alguna mena d'arrel, ni que sigui llunyana, deu tenir a la zona d'en Bas, molt probablement. Ja ens ho explicarà, m'imagino, quan vingui. Serà ell qui ens farà, en aquest cas sí, una mena de tria d'aquests elements artístics del Renaixement i del Barroc que o bé es conserven a la vall o bé estan dispersos, ja ho veureu, en museus com el Museu d'Art de Girona, museus de Barcelona, etc. Aleshores, esperem que amb tot aquest panorama que intentarem traçar, un panorama que esperem que no sigui feixuc, ja que volem que les intervencions, en aquest cas d'aquest cicle, siguin el màxim de visuals, entenedores possible, i que ens permetin fer-nos i fer-vos una visió de conjunt de tot el que considerem aquest patrimoni arquitectònic, artístic de la Vall d'en Bas. Com deia, a mi en el meu cas em toca parlar d'aquesta part més antiga, d'això que he volgut titular Temps de vescomtes, ja que totes les notícies, les primeres notícies que tenim documentades, històriques de la vall i també arrel d'històriques arquitectòniques de la vall, són efectivament notícies i dades d'època medieval, dels principis de l'època medieval. El que passa és que avui no voldria tampoc extendre'm en la qüestió documental i el que m'agradaria és poder fer aquesta mena de vol d'ocell, en el qual, vol d'ocell i un ocell que aterra davant de les coses, això també, no només vola. Poder veure, diguem-ne, centrar-nos en els aspectes, en les restes, en els vestigis medievals que encara ens queden aquí, a la nostra vall, a la Vall d'en Bas. I quan parlem de la vall a l'època medieval, òbviament ho hem de fer parlant dels vescomtes. Primer de tot, parlar dels seus orígens administratius, que evidentment es troben dintre del gran comtat de Besalú, a partir del segle IX-X, algunes de les referències que donem són d'aquest segle IX-X, però sobretot a partir del segle XI i sobretot del XII, que és quan realment es crea o s'erigeix, o gairebé podem dir que pseudoindependitza això que anomenem el vescomtat de Bas. El vescomtat de Bas medieval, que és tota aquesta imatge feta a l'engròs, aquesta imatge, diguem-ne, de territori amb límits de vegades poc precisos des del punt de vista orogràfic, però en canvi molt precisos des del punt de vista administratiu, que és efectivament el vescomtat de Bas, que inclou tota la Vall d'en Bas, des de punta a punta, de nord a sud, d'est a oest, això que avui dia és el nostre municipi.
ara he dit nostre, però de vegades no hi penso que visc a Olot, però vaja, valgui la qüestió. I de l'altra part arribava aquest vescomtat fins a Ridaura. De fet, Ridaura havia estat vescomtat de Bas i va ser vescomtat de Bas fins molt tard, vull dir que encara era més gran. Ara, evidentment, ningú els dirà als de Ridaura que es tornin a incorporar, no es tracta d'això. Bé, què tenim d'aquest període? Esclar, d'aquest període llunyà, i estem parlant aquesta franja de temps entre el segle IX i el segle XII, òbviament tenim tota una sèrie de primers testimonis, sobretot tenim documents, però és molt difícil que puguem associar una part arquitectònica amb les primeres mencions documentals que tenim. Ja que si alguna cosa tenim els humans, precisament, és que ens dediquem sempre a refer, reconstruir, ampliar, canviar, substituir, destruir. Ho fem tot, sempre. I durant segles aquesta operació es repeteix desenes i desenes i desenes de vegades. Per això voldria que tinguéssim en compte que tot el que explicaré hem d'intentar separar això que diem notícia documental amb allò que veiem visualment. Ja ho aniré comentant en cada cas. Òbviament, les primeres notícies i, de fet, els primers vestigis arquitectònics, si en podem dir d'aquesta manera, ens venen donats per les fortaleses, pels castells, molt més que no pas per les esglésies. Per què? Això té una raó lògica d'organització i administració del territori. Calia construir fortaleses que fossin nuclis administratius al principi, molt primitius, en els quals vivien les famílies principals, les famílies nobles, les famílies de cavallers. Algun dia, en algun cicle, parlarem detingudament de tot això que són totes les famílies i nissagues de la vall i del vescomtat de Bas des d'època medieval, però tal com ens explicava mossèn Pagès en aquells famosos volums sobre els senyorius al·ludials de la vall d'en Bas, que molts de vosaltres segur que els teniu a casa, mossèn Pagès al principi fa un plantejament molt interessant de com estava estructurada socialment i políticament el vescomtat de Bas, la vall d'en Bas, a principis de l'edat mitjana. I és sorprenent constatar l'enorme quantitat de famílies de cavallers que hi havia. I no estem parlant només dels vescomtes, estem parlant de diverses famílies de cavallers, per exemple, que vivien a Sant Privat de Bas. Hi havia els cavallers Sant Privat, hi havia els cavallers de la família Miralles, hi havia al costat els Puigpardines, que ja en parlarem d'aquí una estona, hi havia a Sant Esteve d'en Bas diverses famílies entroncades amb altres nissagues del comtat de Besalú. Per exemple, tenim presència dels cavallers Coll, tenim presència dels cavallers Espasens, tenim, i a més un mas que se'n diu. Per tant, en podríem citar 12, 13, 15 de famílies de cavallers. Aquestes són les que, i sobretot, evidentment, els vescomtes, els que impulsaran la construcció de castells, no sé si en podem dir castells o si n'hem de dir més aviat cases fortes, en algun cas, o torres, simplement, o d'alguna manera podríem parlar d'aquestes estades, estàdium o masies fortificades. Realment, castell, només n'hi va haver un i gairebé no en queda res. Encara ho esmentaré breument. Per això, aquesta part de construcció militar, vull dir, l'haurem de fer molt ràpid perquè ens en queda molt poca, i més que monuments ens queden vestigis de la majoria de coses aquí a la vall. Evidentment, com tot el que parlarem, les restes arquitectòniques d'aquestes construccions feudals, d'aquests castells, s'han vist condicionades fins al dia d'avui per dos fets bàsics. Un, que també condiciona les esglésies, i ja en parlarem, són els terratrèmols que hi ha el 1427 i 28, que un terratrèmol no distingeix en si està tirant a terra una església, un castell o una casa, se'n va tot a terra, o una part d'allò que estava construït. Per tant, de l'aspecte ferreny, de l'aspecte més militar que haurien pogut tenir els castells, d'això en queda ben poca cosa, i fins i tot els que queden, com el Castelló de Bas, sembla més una ermita o un santuari dalt de la penya que no pas un castell feudal, i cap de vescomtat, a més. I tenim el que ens passa, per exemple, amb el cas del castell de Puigpardines, que el teniu al centre de la imatge,
del qual ens queda només un sol fragment de mur dret que conserva les seves espitlleres, que conserva el seu gruix i moltes restes al terra, les quals encara a hores d'ara, ningú n'ha fet un aixecament arquitectònic, un aixecament arqueològic, per saber exactament com havia de ser la planta d'aquest castell, però bé, els Puigpardines és una d'aquestes famílies nissaga de cavallers, de la que no em vull extendre, però hem de pensar que en aquest castell, que havia de tenir una forma quadrada, amb pati interior, amb cisterna, la volta de la cisterna encara es pot veure ara, quan vam fer, crec que el recorregut de les Jornades Europees de Patrimoni, vam poder veure les runes i les restes realment al sol que queden, però havia de ser un castell, una casa forta quadrada amb pati, amb murs que superaven els 5-6 metres, amb totes les defenses, fins i tot sembla que hi havia un fossar excavat i una torre amb pont llevadís. Això és molt, molt, molt difícil d'imaginar ara mateix veient les poquíssimes restes que ens queden del castell de Puigpardines. I encara és més difícil imaginar que els Puigpardines eren els més alts oficials dels vescomtes de Bas durant tota l'edat mitjana. Els Puigpardines eren els veguers del vescomtat. Per tant, l'oficial de més alt rang quan el vescomte no era present. Oficial amb capacitat d'empresonar, de fer justícia, etc. De la nissaga Puigpardines, amb un salt, diguem-ne, amb una mena de fill no legítim pel mig, sorgirà Francesc de Verntallat, el pare de Francesc de Verntallat i tota la nissaga que ve després. Per tant, diguem-ne, aquest origen pseudonobiliari de donzell de Verntallat ve per la línia dels Puigpardines. Què dir del castell del Mallol? El castell del Mallol, amb tota seguretat, era la fortalesa més gran de la vall i, a més, havia de ser una fita en el paisatge. S'havia de veure des de tot arreu. Molt més que l'església de Sant Just. Ara estem acostumats a veure Sant Just, després la veurem breument, perquè té aquest campanar aixecat al segle XIX. Però Sant Just havia de ser una església molt petitona, una església castellera, amb una mica d'espadanya, però al costat i tenia una casa forta de grans dimensions, molt més gran, per exemple, del que podria ser el castell del Coll. De fet, el castell del Mallol es podia semblar, grosso modo, al castell de Santa Pau, per tant, estem parlant, el castell del Mallol, volia dir, s'assemblaria al castell de Santa Pau, estem parlant d'una fortalesa, diguem-ne, d'unes dimensions molt més que considerables, que s'havia de veure de tot arreu. Com que els vescomtes decideixen crear i erigir en el Puig del Mallol el seu centre administratiu, la notaria, fan i construeixen la seva gran mansió, de la qual només en conservem la cisterna, i a jutjar pel tamany de la cisterna, que salvant les distàncies deu ser com uns 2/3 d'aquesta sala, vull dir que és una cisterna molt i molt gran, ens dona una idea de les dimensions gegantines que havia de tenir el castell del Mallol en aquell moment. Esclar, tant el de Puigpardines com el del Mallol, com altres petites fortaleses o torres que haguessin pogut existir. Tenim notícia de la torre de Verntallat, al Mas, però només en tenim notícia, no n'hem pogut veure cap testimoni arquitectònic directe de tot això. La guerra dels segadors, les guerres remenses, evidentment, van causar desperfectes a tots els castells i fortaleses, però, de fet, durant les guerres remenses molts es van ampliar i van créixer per la iniciativa dels pagesos. Però és durant la guerra dels segadors, a causa de la revolta catalana contra, diguem-ne, la cort i el reialme de Madrid, que un cop s'acaba la guerra, les autoritats castellanes manen la demolició, literalment, de moltíssimes fortaleses catalanes. Les del vescomtat de Bas no se n'escapen, són, diguem-ne, inutilitzades des del punt de vista militar, i això, òbviament, per tots els pagesos i les persones que hi vivien és fantàstic, perquè en el moment en què el castell opressor deixa, opressor i presó, les dues coses, deixa de funcionar, és una pedrera perfecta per agafar pedres i construir-se les masies i les cases. Això és el que va passar en la majoria de tots ells. Potser l'únic que no succeeix exactament això és el Castelló, el castell de Sant Miquel de Falgars, que té molts de noms, Castell de Falgars, Castelló de Bas. En la documentació medieval he de dir que només s'anomena Castiglione, Castelló de Bas, per tant es considerava com el castell petit. Tenim un topònim ben conegut a prop, Castelló d'Empúries. També era el castell petit al principi, després la cosa va créixer molt.
Però aquest Castelló de Bas era, evidentment, la primera residència. Molts historiadors han dit que era el castell prefeudal, fins i tot abans que hi hagués la revolta feudal, ja havia d'existir aquí dalt una mena de torre, de vigilància, una mena de petita zona fortificada per administrar tot aquell territori, però del qual, d'aquesta grandesa, pensar que tota la nissaga dels vescomtes de Bas va sortir d'aquell lloc tan petit, de vegades sobta. Però els exemples són múltiples. En realitat, si pensem que la gran nissaga dels Cabrera va sorgir d'aquelles ruïnes que tenim a dalt al costat del santuari de Cabrera, es fa gairebé impensable creure que en 2 segles només van tenir un domini que anava des del Cabrera fins a Blanes. O sigui que l'evolució d'aquestes famílies al llarg del temps és impressionant. El mateix passa amb els vescomtes de Bas. El que passa és que molt probablement, un cop hi va haver una certa, organització, administració del territori a la part baixa de la vall, ells de seguida van voler residir a baix. És per això, mossèn Pagès també ens ho explica, que s'organitza al Turó del Mallol tot aquest centre administratiu de la vall, amb un castell, amb una notaria, amb un mercat, amb una fira, etc. Del Castelló de Bas, la part més ben conservada és justament la capella de Sant Miquel. No tenim clar si això era una capella en inici, perquè se'n parla bastant tard de la capella en si, però bé, del castell, sabem que mitjans del segle XI, entre aquests anys 1053, 1066, està perfectament en funcionament, però segur que els que hi vivien ja estaven pensant, en canviar de residència i baixar el pla. Només que pensem el fet que cada mínim trajecte significava pujar de la vall a dalt al castell, del castell, baixar a la vall, tot això era un problema. Per altra banda, el que ens ha llegat el temps d'aquest castell és una petita part. Tots els que hi heu estat alguna vegada i hem estat a dalt, si us fixeu en tot l'entorn del que ara és la capella, el refugi del Jaiec, veieu que hi ha restes de murs, tenim una cisterna a la banda, hi ha molts forats a la roca, hi ha molta roca trencada i excavada, vol dir que en realitat la fortalesa havia de tenir moltes més parets, 1 o 2 recintes com a mínim, i a més una gran quantitat d'elements de fusta, barbacanes, que barraven el pas i que controlaven tot el pas de la gent que hi volia accedir. Per tant, el que ara és una capelleta, en teoria això havia d'haver estat un gran castell. Segurament aquesta manca perdoneu que comenci amb la contradicció, la manca de monumentalitat dels nostres castells es veu recompensada per la, petita o gloriosa monumentalitat de les restes romàniques, gòtiques, medievals, de totes les capelles, esglésies parroquials i priorats, petits monestirs, que es funden al vescomtat de Bas al llarg de l'edat mitjana. Però, com dèiem, tot això que veiem avui, hem de ser sempre conscients, és el resultat d'una llarga evolució i, sobretot, de la reconstrucció deguda als famosos terratrèmols de 1427 i 28. La veritat és que tenim notícies documentals absolutament de totes les capelles que existeixen a la vall al llarg de l'edat mitjana. Totes, en algun moment o altre, en parlem, se'n parla, se n'escriu, fundacions, llegats, tota mena de documentació. Però és difícil poder dir què en veiem d'aquella època, si és que em queda alguna cosa. I sobretot, com ha evolucionat, com podem distingir el que és la part medieval de les parts modernes i l'evolució que han tingut tots aquests temples, no només des del punt de vista de culte, també, òbviament, i d'això es tracta avui, des del punt de vista arquitectònic. I, evidentment, hi ha un altre condicionant, que és que just després dels terratrèmols, després venen les guerres remenses, però sobretot entre el segle XVI i XVIII es produeix una gran quantitat de refundacions, ampliacions, creació de beneficis, confraries, capelles, que alteren, òbviament, les formes romàniques d'aquests edificis. La Vall d'en Bas no serà mai destacada com l'Alta Garrotxa pel seu romànic, excepció, ja ho veurem, del que hem de veure, però el que sí que podem destacar és que han estat sempre temples vius
i que han evolucionat en funció de com ha evolucionat tota la seva població. Dit això, volia advertir una qüestió, i és que avui no veurem cap masia, ni una. I em direm, per què? Pel que us deia al principi de tot. Hi ha molts masos, hi ha veïnats, hi ha masos que no han alterat el seu nom, que apareixen documentats a finals de l'any 800, 900. Però què en queda d'aquests masos medievals? Res. Ni tan sols dels que s'esmenten al segle XIII, XIV, XV. No hi ha ni una sola paret, pràcticament, de cap de les masies que tenim a la Vall d'en Bas que puguem dir, certificar pel fet visual, d'anàlisi, de paraments, que puguem dir que són realment medievals. No ho podem dir. L'únic que sabem, com ja deia el gran historiador i mestre Jaume Vicenç Vives, és que després de la Guerra dels Remences, els pagesos que tenen accés a la terra i capacitat per acumular una certa riquesa i, a més, llibertat per construir i reformar les seves cases, que bàsicament al principi eren molt petites, construïdes amb materials molt pobres, és a partir del 1500, justament parlaré de masos avui. I com veieu, en aquesta mena d'imatge mosaic, tenim de tot. Tenim esglésies que han, diguem-ne, conservat una certa fesomia medieval i d'altres que us semblen, però que ja no ho són gens, perquè han estat totalment reconstruïdes, refetes o canviades. Encara que no en som massa conscients, ja que es van perdre en el temps, a la Vall d'en Bas hi va haver com a mínim, dues fundacions monàstiques. Vam tenir 2 priorats, 2 monestirs. Fixeu-vos que hi ha molts de llocs que són insignes, no? Sant Joan les Fonts va tenir el seu supermonestir de Sant Joan. Besalú, què dir de Besalú? O, no sé, Olot no, perquè van ser només parròquies, no? Banyoles, amb el seu supermonestir de Sant Esteve a Banyoles, Sant Julià del Món a sobre Santa Pau. N'hi havia moltíssims. La Vall d'en Bas no s'ha caracteritzat per tenir un gran monestir a la vall, o vescomtat, però sí que s'ha caracteritzat per haver tingut un parell de priorats petits i sobretot, molts alous, molts camps, moltes propietats i masos que eren possessions de monestirs que estaven lluny. I ja veureu com n'hi ha un que surt contínuament. A nivell de notícia documental, històrica, del primer que en sabem alguna cosa és del priorat de Sant Corneli. Sant Corneli és el que avui tothom coneix per Santa Magdalena del Mont. Però de Sant Corneli, d'aquest priorat, ja se'n parla l'any 998, per tant, ara sí, fa molt més de 1.000 anys, estem en 2021, ja fa molt més de 1.000 anys, i en aquell moment, en aquell any, sabem que els canonges de l'església de Santa Maria de Besalú, que era una canònica, era una comunitat de canonges, aquella que estava situada, i encara la veiem avui sempre que som a Besalú, dalt del turó de Besalú, aquests canonges havien fundat, anys enrere, no sabem ni tan sols quan, un priorat de Sant Corneli, dedicat a Sant Corneli. Tenim notícies d'aquest priorat al llarg del segle XII, XIII, XIV, de totes les donacions que faran els vescomtes de Bas, lògicament. Per cert, que el 1176 aquest vescomte Hug I fa, entre d'altres donacions, li dona al priorat de Sant Corneli la borda del Mallol, i és, per cert, una de les primeres vegades en les que s'esmenta realment el turó del Mallol amb aquesta toponímia. Aquest vescomte Hug, per cert, que n'hem parlat al cicle i en altres ocasions, és el que es va convertir en comte d'una part de l'illa de Sardenya. Aquest és el que ens lliga amb la zona d'Oristany. Per tant, aquestes donacions, al llarg del segle XIII i XIV, els vescomtes, quan són també de la casa de Cabrera, quan són de la casa de Cervera, els senyors d'Hostoles fan donacions a aquest priorat de Sant Corneli i coneixem diversos noms de priors. L'últim és aquest Miquel Tormo, que era monjo del monestir de Sant Pere de Besalú i de fet era germà de Joan de Tormo, que va ser abat de Sant Pere de Besalú. Clar, i ara direm, què en queda d'aquest priorat del segle X? Res, absolutament. No podem dir, des del punt de vista arqueològic, que ens quedi cap paret del que ara veiem a Santa Magdalena, que a més ha estat molt i molt restaurada, d'aquest antic priorat. Però la imatge, entre cometes, medieval no havia de ser molt llunyana d'aquesta que veiem en aquest aplec
d'abans de la guerra, en el qual, doncs, perdó, de després de la guerra, en el qual veiem l'edificació de l'església, del temple, amb alguns annexos al costat. Molt probablement això estava tancat amb alguna mena de barri o de mur de poca entitat, i això era tot el priorat de Sant Corneli. Va tenir una vida efímera, va durar poc i mai va tenir una gran comunitat. Plantegem-nos-ho diferent. Qui tenia ganes d'anar a fer de monjo aquí dalt aquest cingle havia de ser bastant dur, sobretot en certes èpoques. L'altre priorat, l'únic que coneixem també, és el de Santa Maria de Puigpardines. I aquest és un cas bastant curiós, també des del punt de vista del patrimoni monumental que ens ha llegat. L'any 1060, per tant al segle XI, ja s'esmenta per primera vegada com a església parroquial. El que és estrany és que en aquesta església parroquial, el 1108, arrel de la donació d'una dama de la vescomtessa d'Ermessenda, i també al costat del seu marit Udalard Bernat de Milany, consti que aquest any, el 1108, la que tenia el títol de vescomtessa era ella, ell no, ell era com un casarer amb la vescomtessa, seré vescomte. Aquest Udalard Bernat, que venia del castell de Milany, més ja pujant cap a la part del Ripollès, cedeixen l'església de Santa Maria a una altra canònica. Hem vist Santa Maria de Besalú, doncs en aquest cas la de Santa Maria de Manlleu, que hi funda un priorat agustinià, que seria una petita comunitat de canonges, en aquest cas regits per la regla de Sant Agustí. Sabem també, coneixem el nom de diversos d'aquests priors de Santa Maria de Puigpardines, i aquí hi ha una cosa que també sobta en el temps. L'any 1175 aquest vescomte Hug I, és important aquest home, algun dia farem la biografia, fa la donació de l'església de Sant Privat al priorat de Puigpardines. Com han canviat les coses, que si tu pares a pensar, ara dir-los els de Sant Privat, que antigament havien depengut de Puigpardines, ara ningú s'ho imagina, això. Sant Privat és un senyor nucli, Puigpardines és petit, disseminat però petit. Sabem que al segle XV ja no hi havia canonges, ja no hi havia una comunitat estable, i el 1592 Santa Maria de Puigpardines es converteix altra vegada en parròquia. Per tant, del 1060 al 1592 hi ha aquesta petita comunitat. Què ens queda, tornem-hi, d'aquesta època medieval? No puc dir que res, queda alguna cosa, però del que seria allò, aquesta idea que tenim de monestir, que havia d'estar situat justament on ara hi ha la casa rectoral i on hi ha precisament la casa de colònies, en aquests moments, gairebé tot el que veiem sembla edificat en època més moderna, segle XVII, XVIII, el campanar es va construir al segle XIX, tot i això, tant el que tenim avui visual com les fotografies antigues ens permeten distingir en la façana occidental el que seria tot el mur romànic de l'església, amb aquest portal adovellat que havia tingut columnes i capitells romànics del segle XII o XIII, que ara es conserven a l'interior de l'església, pica baptismal, que la conservem, que a més, evidentment té lògica, això havia estat església parroquial i de fet no va deixar mai de ser-ho, ni quan va ser priorat tampoc. I una cosa que m'agradaria destacar, no sé si es veu gairebé a la dreta, una epigrafia. Aquí tenim un relleu epigràfic funerari que recorda, és una làpida funerària que ens recorda un cavaller de la família Puigpardines, un tal Pere, Petrus de Pugopardines, o Pere de Puigpardines. Bé, hi ha dues coses a destacar d'aquesta inscripció. Primera és el nom Pere. L'únic Pere de Puigpardines, o un dels pocs que ens apareix, diguem-ne, en els documents, és realment molt antic. Els Peres estan entre el segle XI i XII, per tant estem parlant d'un personatge certament reculat, però és que, a més, el tipus dels caràcters, el tipus de lletra que tenim en aquesta epigrafia, i us ho dic ben clar, és un dels més antics que es conserven a tot el comtat de Besalú, casualitat o no, però és un tipus en el qual els pals principals dels caràcters són dobles, etc., que ens fa un viatge reculat en el temps i és un cas estranyíssim. I, a més, també el text, perquè ens diu que, si no recordo malament, Ic requiescat
Petrus de Pugopardinas egregius miles, que vol dir aquí jau, en Pere de Puigpardines, soldat o cavaller egregi, en el sentit del cavaller poderós, potent. Si es va posar aquest títol, que és una paraula que no se sol fer servir en epigrafia, vol dir que se li reconeixia alguna mena de mèrit. I anem a saber quin mèrit, perquè hi ha una cosa que no sabem mai dels cavallers d'aquí, que és quan el rei o el comte o el vescomte cridaven allò que es deia host o cavalcada, que és que calia armar-se i anar-se'n a la guerra o a una expedició, no sabem quants d'aquests van anar a cap d'aquestes guerres. No sabem qui va acompanyar Hug I a Sardenya. No sabem qui va no sé, participar en Bernat Tallaferro al saqueig de Còrdova. Però és evident que les tropes que s'emportaven tota aquesta gent procedien d'aquesta petita noblesa que venia dels racons més increïbles dels seus dominis, s'armaven i es feien un viatge a l'aventura. Molt segur que no tornaven mai, però també molts devien tornar i amb els seus mèrits. I aquests mèrits són els que de vegades amb paraules tan simples com aquesta es poden recordar a les làpides funeràries, per exemple. Òbviament, no podíem saltar-nos, parlar, tot i que n'hem tractat moltíssim en el primer cicle, que va estar dedicat íntegrament, pràcticament íntegrament a la consagració, als 900 anys de la consagració de Sant Esteve d'en Bas, l'església parroquial de Sant Esteve. De fet, des del punt de vista monumental, és l'església més important de la vall. A més, de conservar bona part de les seves parts medievals, a més, resulta que això que en conservem és un fet singular en el romànic català, que n'hem parlat també a bastament. Com sabeu, doncs, comencem a parlar del Puig de Sant Esteve, i el fet que es digui de Sant Esteve vol dir que ja molt probablement hi havia una capella o alguna cosa petita dedicada a aquest sant, a finals del segle IX. Per tant, aquest Sancti Stefani es converteix en gairebé us diré el primer esment, diguem-ne, de santoral que tenim documentalment en tot el vescomtat de Bas, a la vall d'en Bas, en tota la història. Apareix en aquest document de l'emperador Carles el Simple de França, l'emperador francès. I tenim també conservat el text del 29 de gener de 1119 de l'acte de consagració feta pel bisbe Berenguer de Girona, de l'església de Sant Esteve. Sant Esteve, com tots els temples, com dèiem, va patir i fortament la destrucció dels terratrèmols que van afectar aquesta església d'una nau, amb transsepte molt sobresortit, 3 absis monumentals, dels quals el central és aquest absis poligonal, que és absolutament singular en bona part del romànic català i que sempre s'ha destacat i que apareix, això sempre ho dic, en totes les publicacions de romànic català, sempre en un moment o altre apareix l'absis de Sant Esteve d'en Bas. Segur que això era culpa en part de Josep Puig i Cadafalch, que és un dels primers que es va dedicar a estudiar-lo. I també la de Sant Esteve és la que ens proporciona, la única que ens proporciona, de fet, una imatge romànica interior, ja que totes les altres han estat summament modificades al segle XVI, XVII, XVIII. La de Sant Esteve, malgrat les ampliacions dels laterals, que es veuen sobretot quan mirem la façana, és fàcil distingir aquest cos central d'origen medieval, però llavors veiem unes ampliacions a dreta i esquerra que són d'època moderna, dels segles XVII-XVIII, sobretot del XVIII. I en canvi a l'interior conserva també aquest aspecte romànic a la zona del presbiteri. Recordem que aquí, a part de la pica baptismal, tenim un cèlebre capitell que també surt per totes les guies de romànic europeu, ja que va estar atribuït a un taller molt famós del romànic català, que és el taller del mestre de Cabestany, no sabem com es deia, però va fer moltes obres entre el Llenguadoc, la Provença, sobretot Llenguadoc-Catalunya, i del qual, com que hi ha un timpà de marbre conservat a Cabestany, al costat de Perpinyà, se li va donar aquest nom, mestre de Cabestany. M'agradaria destacar d'aquest capitell una aportació que es va fer directament en el cicle, primer cicle, com recordava abans en Josep Ramon, la va fer el doctor Jordi Camps i Sòria, que és el conservador de romànic del Museu Nacional d'Art de Catalunya. Se'n va donar d'un detall. Aquell dia havíem estat amb un altre professor també
veient l'interior de l'església i se'n va adonar d'alguna cosa que ningú s'havia fixat mai. Si veieu, en aquest capitell, la Mare de Déu està asseguda amb el nen al costat i als seus peus tenim un cap. O sigui, la Mare de Déu dins la mandorla està flanquejada per uns àngels que surten pels costats, però als peus de la Mare de Déu, aquí ho veiem a la banda esquerra, hi ha un cap gros, que si el veieu de costat és un cos totalment estirat, és un cos de dona, no és un àngel, i és una dona vestida com una noble, de família aristocràtica. Això vol dir, molt probablement, i en la zona que està situada d'aquest capitell, que es tracta de la representació de la donant, és a dir, de la persona que va patrocinar la construcció, la realització d'aquest capitell segur, però molt probablement la construcció de l'església de Sant Esteve al segle XII, que és la que tenim, és aquesta del XII, i per tant, si és així, estem, a més, llavors sí que sortirem a tots els llibres, estem a més davant d'un dels retrats, no es pot considerar retrat perquè no identificaríem aquesta persona, no? Però per la manera com va vestida i on està col·locada, molt probablement és la representació d'una vescomtessa de Bas, que podia ser aquesta Ermessenda de la qual parlàvem, o una de les seves successores, una Sibil·la, que viu en el segon quart del segle XII, que és quan probablement podem situar la construcció de l'església. Per tant, tenim això, un possible retrat de dona noble medieval en pedra en un capitell atribuït al mestre de Cabestany a l'absis de Sant Esteve d'en Bas. Poca broma. L'església de Sant Esteve, a més, com totes, es va veure profundament afectada pels terratrèmols de 1427-1428 i, afortunadament, conservem la documentació que ens explica què és el que va succeir. Bona part de la nau va caure, la nau central, sobretot una part del transsepte, que és el transsepte sud, també se'n va anar a terra, i llavors, després de 1428, tenim dues notícies fantàstiques trobades per Josep Maria de Solà Morales, el Celsií, que ens va documentar exactament com criden dos mestres constructors perquè arrangin, tornin a fer la volta de l'església, i són aquests, precisament, els mestres que ens deixen la imatge d'aquesta zona del creuer, en la qual tenim aquest òcul octogonal fet amb nervadures i que constitueix l'element gòtic gairebé únic, m'atreviria a dir, però en tot cas el més important conservat a la vall, i de fet un dels elements d'arquitectura gòtica més importants de la Garrotxa. Perquè a part de Besalú no en tenim gairebé res construït o que hagi quedat construït amb voltes nervades. No podem parlar gaire més de Sant Esteve perquè ja ho hem fet molt. Però si el que ens agradaria trobar és una mica de, diguem-ne, monumentalitat romànica clàssica, d'aquell romànic que tots tenim al cap, d'alguna manera, ens n'hem d'anar muntanya amunt i pujar sobre, diguem-ne, salvar el Grau i els Cingles i arribar fins al poble de Falgars. Poble de Falgars que, com molt sabeu, sí, és comarca de la Garrotxa, sí, és municipi de la Vall d'en Bas, ara actualment, però sempre i tota la vida ha estat bisbat de Vic. Aleshores, precisament és via el bisbat de Vic que tenim les notícies, primeres notícies al segon quart del segle XI de l'existència d'aquesta parròquia. A mitjan segle XII, 1154, es parla del poble de Falgars, escrit en B, no hi havia Pompeu Fabra al segle XII, no passa res. I, diguem-ne, és una parròquia, un poble que sempre està sota el domini dels vescomtes de Bas, fins i tot quan aquesta família de Bas deixa de ser, per dir-ho així, local i passa a altres grans dinasties. Un dels últims senyors és aquest Francesc I de Montcada i Cardona, fixeu-vos quins dos cognoms, no es podia ser més aristòcrata en aquell moment, que és senyor de Falgars, i així s'hi reconeixen els habitants del poble l'any 1574. La història de Falgars és alguna cosa que algun dia ens hi haurem de posar. Entre d'altres perquè hi ha conservat part de l'arxiu municipal, quan era un municipi independent, en cases de pagès de la zona.
s'hauria d'intentar compilar això algun dia i intentar refer-ne la història. És com si els papers de l'Ajuntament d'en Bas d'ara estessin a casa en Josep Ramon. No ho sé, això podria ser, no? Bé, justament és aquesta església de Sant Pere de Falgars la que ens dona una petita imatge, diguem-ne, del clàssic absis romànic amb les seves lesenes, que són aquestes línies que veieu baixar al costat de la finestra, i que, de ben segur, havia tingut arcuacions llombardes, com la imatge aquesta que veieu a la dreta. L'he posada simplement per comparar. La que veieu a la dreta és Sant Pere d'Ullestret, a l'Empordà, i ens dona, diguem-ne, aquest paral·lelisme de com podria haver estat l'absis de Falgars si no hagués caigut tota aquesta part superior de la volta, que veiem en la imatge de l'absis de Sant Pere clarament com ha estat realçat, s'ha sobrealçat en moment també d'època moderna. Per cert, que sí que no tenim les arcuacions llombardes, que en diem d'aquesta manera, a l'absis, però en canvi les tenim al campanar, que també és un dels poquíssims campanars estrictament romànics que es conserven a la comarca de la Garrotxa. Diguem-ne, l'exemple insigne és Beget, Sant Cristòfol de Beget, lògicament, molt més monumental, més tardà que aquest, però aquí a Falgars, remot, tenim, potser precisament perquè és molt remot s'ha conservat d'aquesta manera, tenim l'únic exemple de romànic amb aquestes arcuacions llombardes. Evidentment, l'església de Falgars va ser modificada en època moderna. Hem de pensar que en època moderna es modifica tant perquè la gent no hi cap a les esglésies, augmenta moltíssim la població i els espais s'han de fer més grans i s'han d'adequar als nous temps. Tenim la pista del moment en què es deu reformar íntegrament aquesta església, com ens diu la dovella central de la porta del costat oest, 1583, Jesús Maria, vol dir que no només van fer la porta, devien fer moltes més coses. Qui sap si aquest sobrealçament de l'absis, no? Una altra parròquia antiquíssima, la de Sant Joan dels Balbs. Resulta que l'any 958, per tant estem a mitjans segle X, el comte Guifré II de Besalú, que era descendent del famós Guifré el Pelós, dona a la seu de Girona la Vila Balbos. O sigui, vol dir que hi havia alguna mena de veïnat, en aquell moment volien dir 4 masos disseminats al voltant d'una església, no? Sabem que el 977 també un comte de Besalú, comte Miró Bonfill, era comte i bisbe, jugava a les 2 lligues, donava l'església de Sant Joan, a la canònica de Santa Maria de Besalú. Fixeu-vos que torna a sortir Santa Maria de Besalú. De fet, aquesta canònica, la que està dalt del turó, com deia abans, és la que condiciona més, perquè és la que tenia més propietats al llarg de tota la història del vescomtat. I se li havien d'estar enviant contínuament delmes, contínuament primícies, contínuament drets, impostos, etc. Sort que també un dia es va desamortitzar i tot això es va acabar. Però almenys ens ha permès seguir aquest rastre documental. Sant Joan dels Balbs, després de Sant Pere de Falgars, segurament és la que de tota la vall ens dona encara aquesta imatge monumental clàssica del romànic que tots coneixem. De fet, és una imatge, diguem-ne, arquetípica. Tenim una església d'una sola nau, amb aquest absis semicircular, construït amb carreus ben tallats. Tenim una façana occidental amb una espadanya doble, amb una finestra de 2 esqueixades a la zona alta per damunt de la porta. Per tant, tenim aquesta imatge del romànic, però clar, és falsa. És falsa, entre altres coses, perquè sabem que Balbs és una de les esglésies que queda tombada pels terratrèmols del segle XV. Aquesta sí que tenim documentació, a més, que s'ha de refer, i tot i que la refan reaprofitant els materials caiguts, òbviament no tenim estrictament això que anomenaríem una església romànica. Però vaja, la imatge la dona. I també la dona el saber que hi havia hagut una talla, segurament al pas del segle XII o ja més aviat del XIII, per la morfologia que té, una talla de fusta policromada de la Verge amb el nen que es va perdre en el transcurs de la Guerra Civil Espanyola, 1936-39, com tantes i tantes i tantes altres, i tantes que hem conservat però canviades de lloc i que no sabem d'on són, en realitat. I moltes que estan en museus. Us convido en aquest sentit, i aprofito per dir-ho ara,
Els garrotxins, els besencs també, tenim dues coses a fer a nivell de museus sempre. Un és anar al Museu d'Art de Girona i mirar tot el que hi ha per allà d'aquí, i l'altre és poder anar tant al MNAC com al Museu Diocesà de Barcelona, que el coneix molt poca gent, perquè també hi ha coses que han baixat des d'aquestes zones. Sant Joan dels Balbs. Bé, una altra església que a més és absolutament nostrada i que ens l'estimem molt, perquè és del més pintoresc que tenim aquí a la Vall d'en Bas, és Sant Quintí. Sant Quintí, encara que sembli increïble, bé, no és increïble, també els canonges de Santa Maria de Besalú tenien Sant Quintí en propietat. Ja apareix esmentada l'any 998, per tant també és una església d'origen molt, molt, molt antic. I sabem que, perdó, aquí tinc un error, no és 1176, havia de ser 1376, el prior Rostany Gaudissart, que és el prior de Santa Maria de Besalú, va cedir l'església i el benefici que existia a un tal Ramon de Mercadal. Aquest Ramon de Mercadal provenia de la casa del Mercadal, ben coneguda per tots. Però també va ser un problema, això, perquè com que l'única família gairebé que assistia als oficis i patrocinava Sant Quintí eren els del Mercadal, això ara fa riure, però una gran pairalia, una gran casa en època moderna, per exemple, al segle XVIII, quan ho tenien tot controlat, ostres, podia tenir molts i molts i molts habitants. No eren 4, no eren 7, potser eren 20. Entre totes les tietes, els fills, els camperols, els jornalers. Però, esclar, no era suficient això per mantenir el culte, el patronatge d'una església que, de fet, va ser parròquia durant molt de temps, ben bé, fins a finals del segle XVIII, en el qual el bisbe decideix que ja s'ha acabat i que ha de dependre de Sant Romà de Joanetes. I, per tant, encara avui Sant Quintí és sufragània de Sant Romà. Bé, l'anècdota és que sabem que de Sant Quintí es conserva el que és l'objecte l'objecte no arquitectònic més antic del qual tenim constància que hagi sortit mai de la Vall d'en Bas, que és aquesta ampula, aquesta canadella petita, feta de coure repujat, sempre s'ha datat, sempre del segle XIII. En realitat, si ajuntem les dues parts, fem l'ampolla, està partida per la meitat. Havia tingut esmalts, havia tingut també decoració polícroma, tot això gairebé s'ha perdut, però prové de l'església de Sant Quintí i ara mateix es troba aquesta peça al Museu Comarcal de la Garrotxa, al Museu de l'Hospici. És simpàtic pensar que probablement és l'objecte litúrgic més antic que conservem de la Vall d'en Bas segur i un dels més antics de la Garrotxa segur també. Ni Besalú tan sols té coses tan antigues, a part del famós vas de vidre que diuen que era del comte Tallaferro que se'l van portar de Còrdova i ara està a Girona, però això és anecdòtic. Aquí tenim aquesta petita ampolla que segurament portava olis o aigua o líquids pel moment de l'Eucaristia o de la celebració. No podem tampoc deixar de parlar de Sant Privat d'en Bas, encara que l'Església no ens ofereixi tampoc aquesta imatge medieval o romànica, però bé, de Sant Privat d'en Bas, que ha de ser un dels llocs de poblament més antics de tota la vall i de tot el vescomtat, segur. Fixeu-vos que l'any 898 ja es parla del Vilarem Veterem, que això en llatí vol dir el Vilar antic. Vol dir que en aquell moment, el 898, ja hi havia un Vilar nou, i per tant vol dir que allà hi havia assentaments de població molt probablement anteriors a la invasió musulmana, però en tot cas que quan els francs i els comtes i els vescomtes estructuren el territori ja ho tenien molt clar, que hi havia fins i tot dos nuclis, un d'antic, un de nou. De nou, al segle IX. Sabem, pel testament de Bernat Tallaferro, previ al testament de Bernat Tallaferro, que és l'any 1017, el comte de Besalú, mític, cedeix l'església de Sant Privat a la canònica de Santa Maria de Besalú. Fixeu com aquesta canònica de Santa Maria xuclava la vall, xuclava la vall. El 1131, el bisbe de Girona, Berenguer del Mal, fa un canvi, la treu de la jurisdicció de Santa Maria de Besalú i és quan la dona definitivament a Santa Maria de Puigpardines. Allò que dèiem, sembla increïble que la parròquia de Sant Privat depenia de Puigpardines. I una altra donació, gairebé en el mateix segle,
el vescomte Hug, el famós Hug I, dona Sant Privat de Bas al priorat de Sant Corneli, el de dalt. Per tant, era com una espècie de moneda de canvi, aquesta parròquia, aquesta església. Sant Privat, malauradament, ha estat molt reformada amb el pas del temps. Quan vam fer la visita a en Xavier Solà, vam veure com la major part de tot el que veiem de la parròquia d'en Bas està fet al segle XVII, XVIII, té una portada de finals del segle XVIII ben coneguda, però a dins encara hi ha alguns vestigis, forma de la nau i sobretot voldria destacar una paret lateral que quan fem el camí per pujar cap al Sallent doncs encara la veiem, sembla que podria ser de l'església romànica. Però en tot cas ens queda la pica baptismal, amb aquestes arcuacions que sí que ens evoquen els primers temps del romànic, pot ser una peça del segle XI, XII, XIII. És molt complicat datar les piles baptismals, ningú mai se'n surt. Us explicaré una anècdota. Ens hem passat dècades parlant de la gran pica baptismal romànica de Castelló d'Empúries, que és una que no sé si la teniu al cap, és una de molt gran que en té una de petita enganxada, surt per molts de llibres. Bé, allò que tots els llibres sortia segle XII, segle XI, segle XII, fa qüestió de 6-7 anys, un historiador local, en Josep Maria Gironella, va trobar el pagament al picapedrer que va fer la pica i estem a 1315. Per tant, allò que tenia aquell aspecte totalment romànic, en realitat estava fet de ple en això que denominem gòtic, encara que fos una imitació. D'això n'hi ha molt. A part de la pica, tenim aquest capitell procedent de l'església de Sant Privat, també bastant cèlebre perquè s'ha reproduït en molts de llibres i manuals de l'època, que és aquest capitell en el qual veiem una espècie d'escena que s'ha interpretat com una evocació del pecat original o una evocació simbòlica del pecat cristià, que és una dona, en aquest angle que veiem, és una dona nua, que podria ser Eva o no, la qual una serp li mossega la llengua. Les dones sempre rabíeu a l'edat mitjana, ara també, però la tradició ve de lluny, és molt lleig això, molt lleig. Aquest capitell que el podeu veure, de fet, si aneu a la sala 2, crec, de la part de romànic del Museu d'Art de Girona, el teniu a tocar, vull dir que si voleu fins i tot el podeu tocar. Malgrat que tampoc gairebé conservem cap tipus de vestigi, cal parlar de Santa Maria de la Pinya, ja que bona part de l'estructura volumètrica de la nau segueix sent l'església romànica. No sabem si la que es consagra l'any 1022 o una refacció posterior, però encara hi és, ho vèiem en les darreres jornades de patrimoni europeu, de fet. El que passa és que a l'estar completament arrebossada, al tenir una portada feta de nou entre el segle XVII i XVIII, ha perdut aquest aspecte romànic. Tot i que també hi hauria molt a discutir. En realitat, a l'època medieval, això ho he dit moltes vegades i em faig pesat, totes les esglésies i els castells estaven tots arrebossats, o sigui que eren edificis que per fora semblaven blancs o groguencs, no eren edificis amb parets de pedra, com ara estem acostumats a veure-ho, i culpa dels romàntics i d'uns quants arquitectes de la Diputació de Barcelona i de la Generalitat que ens ho han fet veure així. Recordeu una famosa frase d'un clergue medieval, Raül Glaber, al segle XI, en plena reforma gregoriana, diu: esperem veure aviat tot el terra i les muntanyes d'Europa plenes de punts blancs de les esglésies de la nostra congregació. És a dir, fins i tot ell ho té molt clar, o com es veuria tot això, no? Per tant, el que de vegades ens sembla més modern potser ens està donant un aspecte més antic. És una mica contradictori, però és així. De Santa Maria de la Pinya vam destacar en aquell moment, i m'agradaria citar-ho només un moment, és l'únic lloc que sabem de la Vall d'en Bas que físicament hi va ser l'abat Oliva, el famós abat Oliva de Ripoll, ja que l'any 1022 el bisbe de Girona, Pere de Carcassona, que era el germà d'Ermessenda de Carcassona, que està enterrada a la catedral, va demanar a Oliva, quan ja era abat de Ripoll, que consagrés ell personalment l'església de Santa Maria de la Pinya. Per tant, tenim aquí un dels patres patriae, un dels fundadors de Catalunya, la Pinya, consagrant l'església l'any 1022. Per cert, que és el mateix any que es va consagrar Sant Pere de Rodes. No crec que tingui res a veure, però les coincidències de vegades són maques.
En canvi, sí que podem dir alguna cosa des del punt de vista arquitectònic de Sant Romà de Joanetes, una església que també, òbviament, és ampliada, reformada i molt al llarg de l'edat moderna, però que potser perquè algú va treure aquest arrebossat de la façana, perquè segur que també estava arrebossada, es pot veure l'estructura romànica primigènia, si us hi fixeu, a la part central, al voltant de la porta i al voltant de l'òcul rodó, veiem encara tot aquest mur, evidentment, d'origen medieval, aquests carreus desbastats, amb línies irregulars, que ens pot fer pensar en aquest any 1150, quan tenim documentalment un primer esment de l'església de Sant Romà. La qüestió és que també el 898, en aquell document que citàvem, ja es parla de Joannetum, com l'existència d'un lloc que ja s'anomenava Joanetes. N'hem acabat dient Joanetes, en realitat aquí posa Joanet. No sé per què en aquest cas ha acabat havent-hi una derivació en femení, però està clar que de Joana no estava dedicat perquè Santa Joana d'Arc encara faltaven 6 segles perquè nasqués, més o menys. Per tant, això estava dedicat a Sant Joan, molt probablement baptista o evangelista, i curiosament ha acabat derivant amb el temps d'un masculí singular a un femení plural. I això és una cosa que els filòlegs i etimòlegs algun dia se l'haurien de mirar. I per cert, ja que som aquí, voldria desmentir una qüestió. Moltes vegades s'ha parlat dels capitells d'aquesta porta de Sant Romà de Joanetes, ja que sembla una porta romànica i semblen capitells en certa forma que podrien ser més o menys romànics. Ja han estat altres historiadors que han observat que en realitat no ho són, sinó que són una imitació, no d'ara, sinó que probablement és una imitació d'època moderna del que serien uns capitells romànics. Això no solia passar. Els moderns, si feien capitells i columnes, ho feien amb volutes i a la clàssica, al Renaixement, al Barroc. Però aquí hi ha una imitació curiosa d'època, probablement per alguna porta o per algun element que va quedar destruït, malmès, substituït, etc. No sabem exactament què devia passar. Però bé, al voltant d'aquesta porta i l'òcul, com dic, tenim encara les línies principals, les línies mestres de l'església romànica de Sant Romà de Joanetes. L'altre que, malauradament, tampoc ens permet veure el seu aspecte, diguem-ne, medieval, romànic, tot i que en certes parts encara queden murs, queden fragments del que podia ser l'església, és Sant Just del Mallol. Pensem que el Mallol, encara que avui a nivell de passejada és un dels nuclis, quan passem per sota la porta, quan visitem la presó, és un dels nuclis que encara ens evoquen els temps medievals, allà dalt d'altura de medieval no queda res. Són tot cases fetes en època moderna, sobretot, a partir del segle XVI en amunt, moltes reformades al XVIII. Avui no parlaré de les famoses anelles, perquè no cal, però és un nucli que sí, que es funda de nova planta al segle XII. Els vescomtes de Bas donen privilegis, cartes, exempcions fiscals, exempcions d'impostos, per tota la gent que anés a viure a dalt del turó, i es forma aquell carrer que ens fa la baixada i que ens permet entrar a dalt del turó, amb molts habitants que venien dels masos del voltant. Aleshores, entre el segle XII i XIII, s'acaba creant un nucli urbà a dalt del Puig del Mallol, i en el qual els vescomtes, com deia abans, es fan construir el castell, es fan una gran casa forta al costat de l'església, de la capella, i, a més, a partir sobretot de l'any 1255, que és quan es crea el benefici expressament, el benefici de Sant Just, s'hi associa la famosa notaria. Només un breu apunt de la notaria medieval, que de fet és gràcies a aquesta notaria que tenim tantes i tantes dades que també va recopilar mossèn Pagès, sobretot dades a partir del primer notari que deixa un volum sencer, que és a mitjans del segle XIV. Aquesta notaria, o sigui, fins que no es crea aquest benefici i es fa instal·lar i s'obliga a instal·lar els notaris a dalt del Mallol, qui escrivia documents al vescomtat eren els rectors de diverses parròquies. I ara no us agradarà el que diré, però el lloc on gairebé s'escrivien tots els documents era a la parròquia de les Preses. Ja que allà, durant temps, hi va haver una família de rectors, que devien ser tiet, nebot, etc.
els quals devien tenir una certa formació i quasi tota la documentació que tenim del 12 i 13 està escrita a les preses. Les preses, que per cert també era propietat, com molts sabeu, d'un altre monestir famós, Sant Benet de Bages. I de fet va ser de Sant Benet de Bages fins a principis del segle XIX. Bé, en aquest centre administratiu i en aquest nucli del Mallol, que realment havia de ser espectacular, que hi havia damunt del turó, no en conservem gairebé res, a part de l'skyline que ens dona avui el campanar del segle XIX de l'església de Sant Just. Per cert, església que gairebé mai va ser parròquia, sempre va dependre d'altres parròquies importants, en aquest cas Sant Privat d'en Bas, tot i que això és com un laberint, perquè llavors Sant Privat durant un temps depenia del Priorat de Sant Corneli o depenia de Puigpardines, per tant eren això, les sufragànies d'una, com unes nines russes, tenien les jurisdiccions de les parròquies de la vall. Una de les menys conegudes, tot i que ja sé que els presents i altra gent que ens està veient ja ha estat moltes vegades, que és la de Sant Mateu de Joanetes. Sant Mateu de Joanetes, històricament, arrenca amb una anècdota, que és que el 1359, després d'haver-se fet moltes donacions per construir l'ermita i la contribució de molta gent dels masos de Joanetes i del voltant, també de bracons, van deixar de construir-la. I la tenia mig començada. Aleshores el bisbe els acaba dient, escolteu, voleu fer el favor d'acabar? Ja que heu començat, jo us he donat el permís, acabeu-la. El 1359, estem molt tard, el bisbe mana als feligresos que havien contribuït que acabessin la construcció de Sant Mateu. Reflexió, abans de 1359 no hi havia res aquí. I si us hi fixeu, l'aspecte que ens dona aquesta església, vist des de fora, seria d'una ermita romànica més, però que en realitat està construïda a mitjans del segle XIV. És a dir, molt més tard en el temps d'això que anomenem el romànic. Què és el que succeeix? No és l'únic exemple, n'hi ha molts, molts. Els edificis rurals, capelles petites que es basteixen al segle XIII, al XIV i algunes a principis del XV, es fan exactament igual o s'assemblen moltíssim a com s'havien fet les clàssiques ermites romàniques que coneixem tots. I aquest és un exemple que ens serveix per il·lustrar-ho. De fet, si anem, per exemple, a Argelaguer, hi ha una ermita de Santa Magdalena de Montpalau, que està situada a damunt del poble, amb les ruïnes del castell antic. Aquella sabem exactament que es construeix el 1331, però si la veieu i no tinguéssim cap dada, diríem que és del segle XII. I no. L'art evoluciona diferent també geogràficament. Els llocs on es creen les coses són uns, els llocs on arriben tard són uns altres, i en aquest cas hi havia coses aquí que arribaven molt tard. O també depenia de la capacitat que tinguessin els constructors locals, i lògicament no calia fer venir un mestre constructor de catedrals, un arquitecte, per poder fer una capella rural. Bona part dels artesans, pagesos que eren aquí eren capaços de fer un temple com aquest, petit. El 1369 es funda el primer benefici a l'església de Sant Mateu i per tant podem deduir que ja s'havia acabat de construir. Lògicament, una església que al segle XV se'n va anar a terra, que la van haver de tornar a refer, i li van posar molt més tard aquesta espadanyeta pintoresca. Espadanyeta que ens recorda, en part també, la d'una altra capella de la qual tampoc en sabem gaire res, que és Sant Antoni de Puigpardines. Molt propera al Mas Vedella, per la part est, molt propera al Mas Pagat, al Mas Llopart, a la part baixa d'aquella zona sud del veïnat de Puigpardines. No en tenim cap dada medieval, de l'època del romànic de Sant Antoni, però sí que en tenim de molt més tard, i és que el 1396, que és el primer esment que en sabem alguna cosa, no es diu Sant Antoni, sinó que és Sant Feliu de Puigpardines. Per tant, aquesta és una altra que també li van canviar el nom. També la vam visitar en unes jornades europees i vam veure com, malgrat aquest aspecte general de capella medieval, en realitat tornem a estar en un d'aquests casos, probablement d'església-capella construïda molt tard, però en la qual diguem-ne es guarda aquest aspecte, entre cometes, d'ermita romànica, si en podem dir així. El dia que hi vam entrar és una capella certament interessant perquè té un interior amb tribunes barroc
i és un cas únic per ser un temple tan petit que tingui doncs, tota aquesta complexitat arquitectònica a l'interior. N'hem tingut molta sort també perquè l'hem poguda... S'ha restaurat fa poc la rectoria i bé, encara que hagi estat per iniciativa privada, però hi ha hagut la conservació i bona conservació d'aquest edifici. Ja vaig acabant. La darrera de la que volia parlar, i de fet crec que les he acabades totes, si me n'he deixat alguna, m'ho digueu? Alguna cosa direm. És l'ermita de Sant Simplici, Sant Ximplí, no? Que es coneix molt més aquí. No sé si us heu fixat, per cert, que gairebé no hem repetit cap nom. És molt curiós, això. Normalment, en un territori tan petit, doncs hi ha 4 o 5 Santa Maries, 3 Sant Peres... Aquí hem fet Pere, Mateu, Joan, Romà, Corneli, Simplici... És un cas curiós, també des del punt de vista de les advocacions, la vall. Sant Simplici no en sabem res. És a dir, tenim la capella situada en un punt molt estratègic, ja que aquest aturonament estava controlant tot el pas del camí ral que venia des del Grau i travessava la vall a direcció a Olot, però no en tenim cap dada d'època medieval i el que avui conservem, que s'assembla a més per darrere, són com germanes amb Sant Quintí, el que passa que aquesta està en turó i Sant Quintí és en pla. Amb aquest absis carrat, refet totalment en època moderna, també, entre el segurament segle XVII. Si recordeu, hi ha una llinda aquí fora que porta la data 1643, que està a terra, que es va refer i es va col·locar una còpia a la porta d'entrada actual. Per tant, estem parlant d'un edifici potser d'origen medieval, però que ens ha quedat amb la seva versió, entre cometes, moderna. Això sí, entre el segle XVII i XIX hi ha diversa documentació diocesana que ens parla del patronatge de la família Aubert, del mas Aubert, que està allà ben a prop. I voldria destacar, volia portar les fotos i realment no es veu, s'ha de veure en directe perquè és que no he aconseguit fer mai una foto bona. Hi ha un angle de l'església de Sant Simplici a la part posterior i també una de les pedres que hi ha en aquesta mena de petit relleix, petit muret que tenim a l'entrada, que porten inscripcions d'època del segle XVIII i XIX en els quals apareix els patrons de la família Aubert, encara està escrit. Això, la pluja, etc., algun dia ho farà desaparèixer del tot. Però, anecdòticament, no surt amb la paraula Aubert amb U, sinó que tots els noms que hi apareixen són Albert, amb L. De manera que estem un cop més en un cas de corrupció lingüística d'un cognom que molt probablement era Albert i que, de la manera com se sol dir aquí, que de vegades fem les L's, U's, i etc., doncs acaba sent Aubert. Aubert. Versió, a més, una mica més afrancesada o més occitana, no?, de la qüestió. Bé, acabat aquest recorregut, perquè a més veig que ja són 8:45, només volia fer una reflexió final, o un pensament final. Molts de nosaltres coneixem totes aquestes ermites, però jo voldria preguntar, de totes les que hem vist, a quantes heu entrat alguna vegada, vosaltres? Perquè n'hi ha moltes que les hem vistes per fora, però, no ho sé, un Sant Matiu de Joanetes, un Sant Simplí, has d'anar expressament a un dia de plec o que hi hagi alguna activitat especial per poder-hi accedir. Malgrat que són elements patrimonials que els veiem contínuament, sempre. Ara dius, bueno, i de què serveix entrar-hi? Bé, no és res especial, però tothom que fa excursions en algun moment, també la gent que ens visita, sobretot el turisme, que ara està en hores baixes, però ja tornarà. Tot aquest turisme volta, camina, i la primera cosa que fa quan arriba a un lloc d'aquests és veure si pot entrar, ficar el cap per les finestretes, mirar a través del reixat, enfilar-se, algun fa alguna animalada més grossa, per sort no tothom, per veure què hi ha dins. Aleshores, ho deixo a l'aire, hi ha hagut molts llocs en els quals hi ha hagut iniciativa de cares a donar el màxim d'accessibilitat a aquest patrimoni, ja hagi estat coordinant persones que poguessin tenir la clau i que eventualment es pogués demanar i es pogués visitar, o, a falta de poder entrar,
donar-hi la versió virtual. I com que ara, arrel de tota la pandèmia, estem molt acostumats a veure coses virtuals, sapigueu que hi ha la possibilitat de veure virtualment els interiors de tots aquests edificis. Una de les opcions que hi ha hagut, que a més ha estat patrocinada per Diputació de Girona, amb línies de subvencions especials, etc. Una d'aquestes línies d'accessibilitat ha estat la possibilitat de digitalitzar els interiors dels edificis i poder-los veure amb totes les seves dimensions i allò que en diem en 360 graus. I per acabar us volia portar un exemple, però tècnics no en tinc ni idea de si puc clicar això o no. Sí? Vale. I la qüestió és... surto d'aquí? És que no veig la rata enlloc i no sé com es mou això. No es mou res. Vosaltres la veieu? Ah, vale, clar. Espera't, doncs. I ara per entrar al link com ho faig? Ah, ok. Vale. Perfecte. Es linkarà, eh? O no es linka? Fes. Això amb el suficient? No. Mare meva. Bé, us he portat un sol exemple, que és el de Santa Maria de Camprodon, que està completament digitalitzada i en la qual podeu fer tot el recorregut per tot, que es pot posar en diversos idiomes, treure-la, posar-la, treure-la, posar-la. I no només això, sinó que a més, si a dins d'aquest edifici hi ha alguna mena d'objecte interessant, imaginem que guardem el reliquiari X, o que voldríem col·locar en aquest interior una imatge de l'ampolla de Sant Quintí de Bas. Hi ha la possibilitat de, clicant, poder veure aquest objecte comentat. Això en aquest cas és un bus reliquiari del segle XIV, però fins i tot la possibilitat de veure'l amb tot detall, en la mateixa imatge, en el mateix recorregut aquest virtual que faríem per aquesta església. Crec que hi havia un altre exemple. En aquest cas és l'arqueta reliquiari de Sant Patllari, del patró de Camprodon. Allò era el cap de Sant Patllari, aquí tenim l'arqueta. El mateix. Ara imaginem, això ens dona una possibilitat no només de veure l'interior d'aquests edificis, sinó també pensant en les obres, en les peces que ja no conservem en el lloc, poder-les fotografiar correctament, poder-les insertar digitalment i tenir una imatge completa de tots aquests elements patrimonials, en aquest cas d'aquestes esglésies. Però bé, això és tecnologia que avui és i en tot cas seria només un complement davant la possibilitat de guanyar coneixement, accessibilitat a tot aquest nostre patrimoni. Espero que el vol d'ocell hagi servit, ja són quasi les 9. Gràcies per l'atenció i si voleu fer alguna pregunta la podeu fer, cap problema. Si hi ha alguna qüestió o crítica. Sí, i si teniu alguna cosa a comentar des de si algú està veient aquesta conferència, doncs també ho podeu escriure al xat del canal YouTube pel qual estem emetent ara mateix.
Ah, val, és que amb la mascareta no sé qui parla. Bueno, mira, jo faré referència als cavallers, que entenc que eren nomenats pels reis, però sempre he tingut el pensament que abans que els reis els anomenessin cavallers, i tu has fet esment que aquí n'hi havia bastants, aquí a la vall, no? Doncs que havien de ser persones, com diria jo, fortes, no cal dir-ho perquè anaven a la guerra, però una mica sanguinàries, no? Per complaure el rei, per complaure el rei. Això era el cicle de l'any passat, el de les guerres. Ah, mira, no vaig poder venir, bueno, no vaig saber-ho, sinó que era vingut. Cap problema, cap problema. Bé, jo tinc en la meva ment això ho tinc ben entès. Que eren sanguinaris. Que eren sanguinaris, que eren gent molt forta, naturalment anaven a la guerra i llavors doncs, eren persones que el rei els nomenava cavallers seus. Vaig bé per aquí? A veure, hem de pensar com estava estructurada la societat, no? I diguem-ne, quan hi ha un estament social, una part de la població que està dedicada a la guerra, a la mili, bueno, també el tenim ara, però amb exèrcit professional, i abans, doncs, diguem-ne, era una part d'aquesta noblesa que estava obligada a fer aquest servei, diguem-ne, militar, o la milícia, no? La milícia. Però això no vol dir que, no sé, que tots fossin igual. Jo no crec que hi hagi una vocació de sanguinari, sinó en aquest cas hi havia una part de deure a raó de la part de la societat que formaves part. Si eres cavaller, doncs sabies que en un moment o altre havies d'anar a combatre, per tant havies de tenir un cert valor, molta convicció religiosa, perquè la tenien moltíssim, i per tant moltes morts en combat eren morts dignes i d'elevació cap al cel i de servei a Déu. Hi ha un cas molt sonat, que és que en plena conquesta de Mallorca, el 1229, moren els dos germans Montcada, que eren els cavallers més poderosos per sota del rei, en ple combat contra els sarraïns. No els hi calia aquests, anar a combatre en primera línia, podien haver-hi anat, però hi van amb convicció. No crec que pel fet sanguinari, que segur que l'acció els hi agradava, no? Però vaja, i l'altra cosa és que els reis, vull dir, els cavallers no és que fossin nomenats pels reis, de cavallers ja n'hi ha de molt més abans, fins i tot abans que hi hagi reis. Famílies nobles han existit sempre. Això que anomenem miles o militis en època medieval, que són, d'aquí ve la paraula militar, venen dels equites de l'època dels romans, que eren els que anaven a cavall. Per tant, tot això ja és una tradició. Hem tingut la societat muntada d'aquesta manera fins a la Revolució Industrial. Molt bé. És així. Gràcies, De res. Aprofito mentrestant per fer una pregunta des de casa. Demana com és que no hi ha noms de santes a les esglésies i tots són de sants, si és per algun motiu. No n'he dit cap de... Bueno, sí, les Maries... Maria sí, no? Maria sí. És veritat? No és cap motiu, deu ser casualitat, més que res del que ha quedat o del que s'ha fundat. Però bé, evidentment, de vocació mariana de Santa Maria sí que n'hi ha, no? Tenim Santa Maria de la Pinya, tenim Santa Maria de Puigpardines, etc. I el que sí que entra en molts noms de santes serà sobretot en època moderna, per exemple, quan es canvia el nom de l'església, no? És el cas més tòpic, que és el de Sant Corneli, que s'acaba coneguent per Santa Magdalena. A més, una santa amb una certa conflictivitat en el si de l'església, però sí, això passa sobretot quan després de la consagració antiga hi ha un altar o hi ha una capella o hi ha un benefici que acaba sent més important que fins i tot el titular de l'església per tradició, perquè hi havia plecs, perquè hi havia romeries, perquè hi havia un bon patronatge d'alguna família i s'acabava canviant. És, no sé, casualitat i mala sort això de... Quin és el fet que hi hagi tants edificis religiosos en poca distància? Bé, clar, hem de veure la naturalesa de la fundació de cadascun. N'hi havia que es fundaven i al seu voltant s'acabava articulant una població, però n'hi ha que no. N'hi ha que es van fundar i es van quedar en el seu lloc sols. No? Per tant, els que tenen una intenció de fundació purament eremítica o monacal,
diguem-ne, solen ser aïllats, i d'altres, al voltant dels quals hi haurà sagrera i hi haurà població, s'acaben densificant i creen pobles. Clar, com que els tipus de fundació són totalment diferents, hem d'entendre que puguin conviure en un petit territori, en un territori bastant petit, moltes esglésies i moltes fundacions diverses. Però l'altre és que la població no estava concentrada a l'edat mitjana en nuclis importants, no estava concentrada en 2 o 3 llocs. Era tan important de vegades un veïnat que el que seria, per exemple, Sant Esteve d'en Bas, per dir-ho, diguem-ne, grosso modo. Per tant, cada racó de vall, cada nucli, cada disseminat de masos, cada, diguem-ne, agrupació d'habitatges podia requerir, en el seu moment, la fundació d'una església. Al revés, o sigui, no que fos l'església el motiu pel qual acaba sortint un poble, sinó que els masos diguessin, escolta'm, jo cada vegada que vull anar a missa i m'agrada anar-hi 3 cops a la setmana, resulta que m'he de desplaçar 3 quilòmetres. Doncs jo el que vull és tenir l'església allà al costat. Aquesta seria una de les raons. El lloc on es veu millor això és a l'Alta Garrotxa. A l'Alta Garrotxa hi ha 30 esglésies, vull dir, ben bones, o no sé quantes, i en canvi no hi ha ni un sol poble. Sí que hi ha pobles, però com a poble amb un nucli urbà n'hi ha 4. Tota la resta són disseminats. En canvi hi ha més esglésies que enlloc en un territori també minúscul. No? La Vall de Bianya passa 3/4 del mateix. Quin nucli hi ha a Bianya? Ara modernament sí, però a l'edat mitjana hi havia 8 parròquies i cap nucli. Els pagesos, evidentment, amb els seus donatius, hi podia haver un patrocini, òbviament, de les famílies nobles, perquè volien tenir una capella, una església, una parròquia a prop del seu castell, o patrocini directe de la seu, del cap de bisbat, ja fos via un canonge, o via el propi bisbe, o via etc. No? O quan eren fundacions, com dic, monacals, que eren un petit priorat o un petit monestir, hi podia haver algun mecenes concret que volgués que allò succeís allà. Les raons aquestes de fundacions poden ser molt diverses. No? Ara, això sí, totes acabaven complint una funció d'administració territorial, tant del culte com de l'economia, les dues coses. I com abans dèiem, també per la documentació administrativa, ja que acabaven sent els rectors d'aquestes parròquies els que feien el paper de notaris o d'escribes. Era força diferent, no? Tot plegat. Ja està. Bé, a mi m'agradaria que tinguéssiu en compte la pròxima conferència del 12 de març, en què farem un pas en el temps i ens anirem en el moment en què vam començar a construir les cases i els pobles de la manera com els veiem avui, que és el que tenim, aquests pobles. Moltes gràcies. Gràcies.